molts espais, fiqueu, a l'altra banda hi ha més espais junts. Deixem un espai entre cotxe i cotxe perquè fiqueu la tenda allà. Ah, doncs veu. Vale, ara es compra millor, vale? Ara han quedat a plor, eh? Guaita. Plaça. No és un plaça, jo. No me'n pots enviar aquest xo per fer l'anunci. Ah, ja la veig. És super bo, eh? Que frio que te va quedar. Cada dia de matí canta el gall quiquiriquí. Quan treu... Mira, sortida a 4 graus. Dos i mig. Jo vaig ara. A les 7. Al Solet. Arribem a dalt. Tot això fora. Amb els curs. Què? Aquí. Hem fet això. I ara estem aquí. Espera, encara falta. No, aquí dalt, no? No. Ha estat el primer refugi. L'hem forçat. Aquí darrere anem per la penya. Tots. Està pujant. Ara són les 10 del matí, hem d'arribar fins al refugi de Restanca, que són... Arribem a les 7 de la tarda. I que ens queden... 8 hores caminant. Bé, que pues, som-hi tots! Aquella va sent d'allà, tio. No sé, ara... Sí, no?
Espera, tio. Bueno. Què passa? No veig un problema. Quants problemes? I el problema és rei. Per fer. Ah. Les vistes són aquestes, rei. Lloverà i lloveré, la lluvia caer, lloverà i lloveré, la gente correr, lloverà i lloveré, la lluvia sin más. Lloverà i lloverà. Mira que mira, Miranda, tus zapatos no son de tacón. Tu vejete es solo la inocencia de los que nunca piden perdón. Deja ya de coser tus historias con puntos a favor. Ara pugem uns 400-500 metres amunt, anem fent, pim-pam, pim-pam. Anem a dalt, llavors baixarem 100, pujarem 50 i tot quedarà allà cap avall, un ratet. Y a dormir. Bueno, primero soparemos, que ahora ya verás. Cuando creas que todo ha cambiado, cuando todo viene del pasado y te sientas bien otra vez. Ahí va. Masótics. Entrant. Arribant als 2.500. A Mordor. Vamos. A tierra de Mordor, chaval, preparat. Está nevando encima. El copito de nieve, los cojones, tío. ¿Cuál da aquí el chorro? ¿Cagado o no? Sí. ¿Eh? No sé si es veu, pero l'Adri... No sé si es veu, pero está... Ahí. Y he de pujar... Está mal. Fins aquí. I ara, ara sí que neva, i cada cop neva més. Estem a l'altre. Mira que ho deia el pec, tio.